A la 49, en Park Avenue, per trencar un poema que havia començat. A voltes, desfer-se d'un paper és tan dolç com fer l'amor a la ciutat on no vivim els dilluns. A voltes, trencar uns versos és tan dolç com pensar que l'heroïna és una amable visita a casa mentre sona Philip Glass de lluny. He vingut a la ciutat per trencar amb tot, amb aquests versos que m'ofeguen i amb cadascuna de les tardes sense tu. Des dels cristalls d'aquest cafè, la vida passa com una imatge de Reig Arestes. Si estigués a Silàvia, diria: on vas a parar? En lo tranquil que s'està al poble, ni pensar-ho. Si estiguérem a Mària, no deixaria que anara plorant per cara cantonada de la ciutat. Passejaríem per el River i pel pont de Brooklyn i aniríem a mirar la fruita en algun Green Market de la ciutat. I acabaríem, possiblement, comparant els fesols de careta que trenca l'avi a casa amb les altres varietats orientals de Chinatown. Escrivim, fem literatura, perquè altres han escrit i han fet literatura abans, molt abans que Otis inventara l'ascensor i ens imaginàrem edificis que abraçaren els núvols. Sovint comparem l'escriptura amb un salt lliure des de dalt d'un gratacels. I jo he vingut a Nova York per això, perquè al poble no hi ha tanta altura com per tirar-ho tot sobre l'asfalt. Per això he vingut a la ciutat, per tirar des del 70è pis de Rockefeller Center totes les hores, tots els poemes i totes les tardes que he passat sense tu. Gràcies.